Benvinguts, lletraferits! Benvinguts al segon programa de Biblioteca. Hem aconseguit arribar fins aquí. Ja és molt per mi, pels que em coneixeu. Sabeu que el que més em costarà serà tenir una regularitat, però ho intentaré. Seguim sent un canal de literatura, de crítica, i avui ens toca un gènere literari diferent. Si en el primer vídeo us vaig parlar del que era el meu autor preferit, ara obrirem una mica la nostra perspectiva i parlarem d'un gènere que jo crec que heu deduït a partir de les publicacions que he anat fent a Instagram, especialment la pista crec que us l'ha donada aquesta portada. Jo crec que era la que donava més pistes de totes, i és que parlarem de novel·les policíaques. Si bé el propi autor d'aquesta novel·la defuig de l'etiqueta de novel·la negra o novel·la policíaca i prefereix anomenar-la thriller, i estic bastant d'acord. S'acostaria bastant al que en pel·lícules anomenaríem thriller. Es tracta d'una trilogia. Aquest seria el segon llibre, és l'únic que tinc en paper, la resta els tinc en e-books. Soc una gran defensora dels llibres digitals, si voleu un dia ho comentem. Bàsicament només compro els llibres que me fan realment il·lusió tenir, o bé els que ja tenia des d'abans de tenir l'e-book. Aquest cop ens parlarem, per tant, d'un autor italià. Anem expandint fronteres. Si teníem un autor anglès, en aquest cas tenim un autor italià que es diu Sandrone Dazieri, nascut al 1964, i és un autor bastant conegut a Itàlia, tot i que aquí no gaire, només tenim aquesta trilogia seva publicada. Bàsicament va néixer a Cremona i va treballar com a cuiner durant 10 anys fins que no va decidir dedicar-se a l'escriptura i fer-se famós, tot i que es veu que Itàlia també té molt de renom com a activista per als drets humans i fins i tot per al medi ambient o per haver estat ocupa o part de la seva vida, fet pel qual va passar un temps a presó. És a dir, que és un personatge bastant controvertit, el nostre autor. No només és famós per als seus llibres, sinó que és famós per tota la que és la seva vida. Si això es nota o no en les seves novel·les, en podríem parlar perquè els seus personatges comparteixen aquesta contradicció, que són personatges controvertits, una mica crítics amb la societat, que no hi acaben d'encaixar. Jo crec que aquesta part la compartirien tant l'autor com les seves novel·les. Aquí a Espanya les ha agafat l'editorial Alfaguara, i de nou, sentint-ho molt, només es troben en castellà. Espero que aviat es troben en català, ja sabeu que és el meu desig per tots, però de moment no. L'autor, a més, ha comentat que ell s'identifica com si fos un actor, no un autor novel·lista, sinó un actor dels de teatre de tota la vida, i que per escriure les seves novel·les el que fa és el mètode Stanislavski. Pels que no us soni de res aquesta paraula, és com intentar-se ficar dintre del propi personatge, intentar pensar com ell, veure la vida com ell, intentar sentir les seves experiències, etc. Potser és això el que m'ha enganxat tant d'aquesta novel·la, i és que jo diria que el punt fort d'aquesta trilogia és precisament els dos personatges protagonistes, en Dante i la Colomba. Són els dos protagonistes. Són dos pols oposats, però que tenen alhora punts en comú i de connexió molt potents i que tenen una sinergia en la novel·la que és brutal. D'una banda tenim la Colomba, que és una policia, una investigadora, bàsicament es dedica a investigar assassinats, és guapíssima, és sexy, és valenta, és ràpida. Bàsicament compliria tot aquest prototip que ens podríem imaginar, però alhora és un personatge que també té contradiccions en si mateixa, que té molts arrepentiments de coses que han passat en el passat, de si no va ser prou bona, si no va arribar on hauria d'haver arribat, si hauria d'haver arreglat algunes coses, sent molta culpabilitat per coses que no puc acabar de comentar sense fer-vos spoilers de la novel·la. Per tant, és un personatge que en principi és molt fort i fred alhora, però que també té uns sentiments a dintre bastant complexes, una muralla que la protegeix. En el cas de Dante, és un personatge completament diferent. Si Colomba és l'ordre, és la lògica, és la raó, tenim Dante, que és un personatge completament caòtic. El nom, evidentment, m'encanta. Òbviament, a tots els literats us deu agradar molt el nom de Dante, de la Divina Comèdia, però és un personatge completament neuròtic,
en part s'explica per al passat que va sorgint al llarg de la seva novel·la. És agorafòbic, no pot sortir en els espais oberts, és un dels temes que més li costen al llarg de tota la novel·la. Depèn molt de les medicines, és un fanàtic del cafè i és com un Sherlock Holmes a l'hora de deduir, d'expressar la lògica, tot i que no l'apliqui a la seva vida diària. I a més és un personatge amb una sinceritat brutal. El cas és que és un personatge que, amb la Colomba, com que es troben en aquest punt de la seva vida en què els dos tenen com molts conflictes interns i moltes ferides que han de curar i coses que han de reflexionar, convergeixen, s'uneixen i malgrat que s'airien com la nit i el dia, s'uneixen i formen una relació fantàsticament complexa d'amistat. Evidentment no tot és bonic, no tot és fantàstic, justament l'altre punt fort és que la relació entre els dos personatges és creïble, no és una relació de et conec d'un dia i em cau superbé i ens entendrem a la perfecció, sinó que és una relació complexa la que tenen els dos personatges que jo la definiria com a fins i tot realista. La idea és que en les 3 novel·les la narradora, o almenys el focus, està ficat en el personatge de la Colomba, però si em demanéssiu qui és el verdader protagonista, a mi em ve molt més al cap el personatge de Dante com a fil conductor entre les 3 novel·les. Les 3 novel·les serien la primera, que es diu No estàs sol, crec que la paraula ho diu bastant tot, no? Els dos personatges se senten molt sols. Després tindríem l'Àngel, que bé, clar, si mireu a la portada identificaríem l'Àngel amb el que podria ser la Colomba, ja us aviso que no va per aquí, però no puc dir gaire res més. I l'última de les novel·les amb el personatge més misteriós de tota la trilogia, que és el rei, del que no us explicaré res, perquè si no us faria un spoiler brutal. La idea, m'agrada molt com van convergint les 3 novel·les en una mateixa història. En principi semblen històries inconnexes, però a l'hora de la veritat te n'adones que estan relacionades i que et van portant a un punt comú, un punt concret, i que hi ha molts canvis argumentals sorpresa que enganxen molt el lector. Problemes. Ja vaig dir que intentaria parlar-vos tant dels punts forts com dels punts febles. Doncs pels punts febles que hi he trobat, el primer és evident. Al ser una trilogia i que la trama aparentment sigui inconnexa però es vagi connectant, fa que la trama sigui molt complicada, especialment en el tercer llibre. Si no els llegeixes molt i molt seguits, és molt difícil no perdre els fils, perquè has de recordar algun element, algun detall potser del primer llibre. D'aquesta manera passa igual amb els personatges, acaben apareixent molts personatges. A mi personalment em costa més encara llegir i recordar noms de personatges quan no són o castellans o catalans, sinó que en aquest cas tenen noms italians i encara fa que me compliqui una mica més i recordi qui era en Micaeli. Potser no ho recordo perquè va aparèixer a la primera novel·la i de cop volta em va tornar a aparèixer a la tercera. Però ja et dic, són justament les coses que m'agraden, aquestes connexions, però a vegades es necessita temps per llegir-les d'una forma condensada. En el meu cas vaig llegir molt seguides les 2 primeres novel·les, en canvi la tercera, com que encara no s'havia publicat, em vaig haver d'esperar justament en el confinament per poder-la llegir, quan ja havia desconnectat molt de les 2 primeres i em va costar tornar-me a connectar. D'altra banda, en la novel·la, per explicar-nos justament l'origen d'aquests 2 personatges i aquests punts en comú, aquestes ferides que han de sanar i que són el que connecten en Dante i la Colomba, hi ha molts de flashbacks, especialment dedicats a la Colomba, però també dedicats a en Dante. I aquests flashbacks, que són completament necessaris perquè tu entenguis el personatge i perquè tu entenguis la trama, en algun punt el que fan és perdre el ritme de la novel·la, perquè potser estàs en una escena d'acció que tu el que t'interessa és saber què està passant a l'actualitat i que avanci la història. Però a la novel·la es talla en sec i veiem un episodi del passat. Ara bé, són poques pàgines, per tant, passem això i endavant. D'altra banda, coses negatives que també hi he trobat. Les escenes d'acció. Evidentment, a la Colomba, al tractar-se d'una policia, podem entendre que tingui reflexes ràpids, que tingui entrenament de lluita i tot.
malgrat tot alguna escena d'acció resulta poc creïble, una mica com quan veus algunes pel·lícules d'acció en plan Schwarzenegger, etc. I dius, com pot ser que hagi sobreviscut aquesta lluita i no s'hagi ni despentinat. Bé, en algun cas hem de fer un acte de fe i d'acord. I en el cas de Dante té unes companyies poc recomanables, és un personatge, com ja us dic, amb molta contradicció en si mateix. No sabria dir-vos si és bo, si és dolent, crec que ni ell mateix ho té clar. A mi em recorda molt un personatge com el Dr. House o el Mentalista, d'aquestes sèries famoses de la televisió. I el que no m'acaba d'agradar és que un dels personatges, que és amic de Dante, és hacker, és informàtic. Llavors, el paper que tenien en la literatura antiga els déus, els miracles que solucionaven la trama quan es quedaven encallats, el pren aquest paper la tecnologia. I llavors quan els personatges queden encallats és justament aquest hacker, l'informàtic, el que normalment els acaba donant la pista per seguir davant. I personalment és un tema que me molesta perquè crec que no seria tan fàcil. Tanmateix, què m'ha agradat molt de la novel·la? Al final dels personatges, sense concretar ni dir-vos res de com acaben Dante i Colomba, m'agrada la manera com l'autor planeja la seva relació. És que crec que és el que més enganxa de la novel·la, bàsicament la relació entre els dos personatges, que estan molt ben creats, estan molt ben treballats amb els seus punts clars, els seus punts foscos i els seus diàlegs que sempre et fan escapar una rialleta. La veritat és que acabes entre odiant-los i estimant-los. Tampoc no us penseu que els tinguis idolatrats, no es tracta d'això. També els acabes agafant mania d'en plan, com pot ser que encara no superis això? Però justament això és el que ens fa persones, no? Que tinguem les nostres debilitats. I crec que d'aquesta manera és com l'autor Sandrone Dazieri arriba a nosaltres. Per tant, totalment recomanable. Si no sabeu què llegir, unes novel·les que passen molt bé, lleugeretes, per passar l'estona. Tampoc us penseu que us faran pensar gaire, no es tracta d'això, es tracta de deixar-nos portar per la trama. I sí que la trama es va complicant, però es pot llegir perfectament. Recordo, trilogia, tenim No estàs sol, L'Àngel i El rei. Aquestes tres novel·les són de la saga Dante i Colomba i a més comencen i acaba. La història amb El rei queda bastant clar que la història s'ha acabat, no s'espera cap spin-off ni cap història suplementària. I a mi això també m'agrada, que una història duri ben bé 3 llibres i de partir es plantegi inici i final sense intentar allargar absurdament la història complicant-la encara més. Per tant, recomanació total i absoluta. A veure, el proper que us portaré intentaré que sigui d'un gènere literari diferent, no sé encara quin, però ja hi pensaré. I dit això, espero que me seguiu a les xarxes socials. Recordeu, em dic Bibliotuca, estic a Instagram, on vaig penjant pistes de les pròximes novel·les. En aquest cas he penjat totes les portades de les edicions espanyoles de la trilogia. Curiosament, la que tinc en paper és la que és més diferent de totes, a les altres sempre hi ha una esquerda. A mi m'agrada pensar que aquesta esquerda és justament l'esquerda que tenen els personatges per dintre, tant els que es representen serien els bons, els protagonistes, com els dolents, que també els acabes entenent bastant. I en el cas de Twitter, a Bibliotuca també, vaig explicant una mica què vaig llegint. De moment encara segueixo amb l'Arcanum Illimitado de Brandon Sanderson, sabeu què és? I en Sanderson buitràs, no cal dir res més, és un déu de la literatura. I m'agradaria poder anar comentant amb vosaltres. Si en el vídeo me poseu algun llibre que em recomaneu, que vulgueu que parli, etc., estaria encantada. I això seria tot per avui. Moltes gràcies per veure'm i que vagi molt bé. Fins un altre dia. Adéu, lletrafrits!